Com tots sabeu, són uns premis que reconeixen la tasca d'entitats i de persones a títol individual que treballen per fomentar valors com la convivència, com la solidaritat o la pau. Uns valors que encarnava l'Àlex Saglés, que era un professor de l'Autònoma que ens va deixar massa aviat arran d'un càncer, però que mentre el vam tenir nosaltres es va dedicar a fomentar el diàleg interreligiós entre aquelles comunitats que estaven arribant al nostre país i que no acabaven de trobar l'encaix social en aquell moment per poder tenir una convivència sana. És la 9a edició d'aquest Premi Memorial Àlex Saglés i això significa que ja fa una dècada que s'està reconeixent la tasca d'entitats i de persones amb aquests valors. A més, cada any hi ha hagut més d'un candidat, amb la qual cosa vol dir que hi ha molta gent treballant amb aquests valors a Sabadell i a la seva zona d'influència i això segur que a l'Àlex li hauria agradat molt. I a més hem de tenir en compte que són persones i entitats que treballen amb aquests valors sempre, durant tota la seva existència, independentment del context econòmic o social que hi hagi. Que ara, amb la pandèmia, hem sentit a parlar molt d'aquests valors de convivència, de solidaritat, però un cop passa, què ens queda? Doncs entitats i persones que van rebent aquest memorial Àlex Saglés sí que ho tenen clar i ho van seguint fent. Aquest acte d'avui tindrà un parell de novetats respecte a edicions anteriors. La primera són els guardons en si. Si sou habituals del guardó, sabeu que l'Àlex Saglés de les altres edicions era un plat de ceràmica fet i pintat per artistes locals. Ara són aquestes serigrafies que han dissenyat i han pintat els alumnes de l'Escola d'Educació Especial Xalest i l'han dissenyat seguint aquests valors del Saglés, uns valors de solidaritat i de convivència. Veiem persones de diferents races, de diferents orígens, de diferents edats convivint, perquè es veiem molt juntes en aquest dibuix, i també veiem unes sigles que representen els valors d'aquest premi, per exemple, la pau i també els drets humans, que també estan representats aquí. A la segona part de l'acte el que farem és retre un homenatge a l'Arcadi Oliveres, que ens va deixar el mes d'abril passat. L'Arcadi va rebre un memorial Àlex Saglés el 2016, però creiem convenient que ara, en aquest moment, calia retre-li aquest homenatge especial de Sabadell cap a aquesta persona que ha portat tant, després en parlarem, i ho farem a través de la lectura de textos seus, a càrrec de l'actor sabadellenc Jordi Buixaderes, i també l'interpretació musical del seu fill al piano, l'Albert. Després parlarem una mica de quins temes tocarà, perquè tenen un valor sentimental molt fort. Sense més, dono la paraula a l'alcaldessa Marta Farrés. Bé, doncs, molt bona tarda a tots i a totes, tinenta d'alcaldessa, regidors i regidores de l'Ajuntament de Sabadell que ens acompanyeu, familiars de l'Àlex, familiars de l'Arcadi, familiars també del Lluís, familiars de totes les persones avui aquí homenatjades, amics tots. Mireu, abans que res, deixeu-me començar amb una disculpa sincera perquè no us podré acompanyar per primera vegada, perquè tot i que des d'alcaldessa em sembla que hi va haver un any que no vam poder fer el memorial, òbviament per la pandèmia, els altres anys sempre els he acompanyat perquè crec que és una de les coses més boniques que fem a la ciutat, aquest memorial. Avui em serà impossible acompanyar-los, com els deia, fins al final i per això parlo al principi que la tinenta alcaldessa ha tingut l'amabilitat de canviar l'ordre d'intervencions, perquè ens ha passat una cosa que és meravellosa, malgrat tot, que és que saben vostès que ara amb la Covid a poc anem recuperant certa normalitat i la gent de Sabadell ens hem animat i ara ho volem fer tot de cop en molt pocs dies. I per tant avui, a part d'aquest memorial, també hi ha la inauguració de la Festa de la Gent Gran, que també ha coincidit, i per tant ens trobem que els regidors i regidores de l'Ajuntament, que avui comentàvem alguns companys i companyes, que aquest mes de setembre està sent atropelladíssim, perquè hi ha moltes coses i benvingudes siguin que hi hagin tantes coses perquè vol dir, com els deia, que a poc ens podem anar trobant i recuperant aquesta normalitat. Sense més, deixin-me començar la meva intervenció amb una frase del pare Joan Botam que crec que recull molt bé l'esperit del que avui fem aquí. Diu, és tot un repte posar en relleu, ni que sigui per uns moments, la bondat i la bellesa que hi ha al nostre entorn, sempre que ens deixem guiar per la llum de la nostra mirada. Doncs bé, és veritat que aquest memorial té molt de bondat i té molt de bellesa.
i la gent que rebeu o que reben aquests guardons també tenen molt de bondat i també tenen molt de bellesa. I en una societat on de vegades això no ho reivindiquem prou i que les notícies moltes vegades només surten, vaja, jo m'atreviria a dir, crec que la majoria de vegades només surten les coses dolentes, crec que reivindicar aquesta bondat i aquesta bellesa que també tenim al nostre voltant és un acte, òbviament, encomiable. I l'esperit del memorial de l'Àlex Saglés representa precisament això, aquesta bondat i aquesta bellesa. També de l'Arcadi, que abans ho comentava la Karen, que també li farem aquest sentit homenatge. Aquest és el fil, com els deia, que ens uneix en aquest memorial a les persones que al llarg dels anys els han anat fent aquests reconeixements, a les persones que avui també se les reconeix, evidentment, pel seu activisme i pel seu compromís i per la seva reivindicació, com els deia, de la bondat i de la bellesa. A l'Àlex vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo aquí a Sabadell. Quan els he de ser sincera, ningú de nosaltres enteníem la gestió de la diversitat religiosa o ens costava molt de vegades entendre'l i ell ens ho va saber transmetre amb molta facilitat. Això és una enorme virtut també, de coses molt complexes, tenir la capacitat de fer-les entendre a la gent que no en sabem tant com els que tens d'interlocutor. I per tant, és obvi que el vam perdre massa jove, però també esperem aquells i aquelles, i aquí sou molts en aquesta sala, que el veu conèixer i que veu tenir també l'oportunitat d'impregnar-vos del que ell explicava, que aquestes lliçons que ens va donar perdurin en el temps de cadascú de nosaltres. L'Arcadi, abans també en parlava amb la Karen, abans li deien a l'Albert, en el seu fill, que va ser professor de molts de nosaltres, entre ells de la tinenta alcaldessa i de mi mateixa, com de tanta altra gent d'aquesta ciutat, una persona molt vinculada a Sabadell, segur que vostès se'ls havien trobat en diferents ocasions, en diferents actes, perquè sempre que necessitàvem algú que ens parlés de determinats temes, l'Arcadi, òbviament, era un referent i crec que també era d'aquestes persones plenes de bondat, d'amabilitat, de senzillesa i que al final tots i totes ens l'estimàvem moltíssim, cadascú, òbviament, des del seu àmbit, però és difícil de vegades trobar gent que tothom l'estimi i crec que l'Arcadi complia molt bé aquestes característiques. I deixin-me ara, òbviament, que em centri un moment en els dos guardonats. Per un cantó, l'entitat Maín, que fa moltíssims anys que ens coneixem. Va néixer fa 25 anys a Torre Romeu, i per tant ja en són uns quants d'anys. El David, el Ferran, la Loli, que ens hem anat trobant també en diferents etapes de la nostra vida i que heu treballat cada dia de forma incansable per construir una societat millor. Però a més també, i deixeu-m'ho compartir amb tots vosaltres, amb un optimisme contagiós. És a dir, fins i tot en els pitjors moments que n'hem viscut de molts d'ús i pel tema que ells tracten, òbviament que és infància en risc i per tant jo sempre dic que els nens i nenes que són l'element més fràgil de la nostra societat, quan veus que estan patint, jo crec que l'atenció emocional que ells treballen és molt dura, però fins i tot en aquestes característiques mai perden l'optimisme i les ganes de lluitar per aquest món millor. I per tant, jo crec que només per això, diguem, us hauríem de també fer un gràcies ben gros per la funció que feu. I, òbviament, el barri de Torre Romeu, un barri, com sabeu, amb uns principis molt, molt difícils, que està físicament a l'altra banda de Sabadell, separat pel riu i que, òbviament, feu una intervenció social, educativa, cultural, que sí, crec que en aquests moments a Torre Romeu encara ens costa una mica, però ja comencen a dir menys allò de baixo a Sabadell, i per tant diuen som Sabadell, és en bona part també gràcies a la funció d'entitats i en aquest cas de Maín i de tota la feina que heu fet allà. És una satisfacció de veritat de tot cor que avui us puguin donar aquest homenatge. I el Lluís, un guardonat en aquest cas a títol individual pel seu compromís i per la seva entrega. El Lluís és una mica com l'amic Arcadi que abans dèiem, una persona que jo crec que un no deixava indiferent a ningú i dos, que tothom l'estimava, independentment d'on vinguéssim, d'on fóssim. Lluitador, sindicalista, després segur que els explicaran molt millor que jo la seva trajectòria i el per què se'l guardona amb aquest reconeixement. Una persona que va treballar, va començar sent un capellà obrer, sindicalista, que treballava en els barris obrers aquests que ja no en queden, de gent de vegades amb aquest esperit de lluita i de ganes de superació i de canviar el món, d'implicar-se, òbviament, social i políticament en la ciutat.
I amb la Montse, la seva dona, que l'hem vist sempre present també en la defensa de la pau, de la justícia, de la llibertat, i deixin-m'ho dir així, d'aquest somni que un altre món millor és possible. Sort que en tenim de gent com el Lluís, que continuaven somiant i que realment no només somiaven, sinó que a més executaven aquest somni que teníem. Nosaltres, a més, i deixin-m'ho dir aquí, fer una falca publicitària, el vam tenir l'enorme sort de tenir-lo com a treballador de l'Ajuntament de Sabadell durant 40 anys, i els asseguro, i t'asseguro, Montse, que els seus companys i companyes que van treballar amb ell només tenen que bones paraules quan el recorden. I per tant, crec que això també és just dir-ho aquí i reconèixer-li. El Lluís, a més, representa una generació. No només és ell, sinó que representa aquesta generació de gent, de persones lluitadores, compromeses, que venien, òbviament, de la lluita clandestina i que després van ser capaços i capaces de donar la volta en aquest país i de convertir-nos en una mica millor del que ara som, una mica millor del que érem. I, per tant, també entenem que són persones que els hi devem, conjuntament, col·lectivament, com a societat, encara que sigui un petit homenatge, molt petit en comparació, òbviament, amb tot el que van fer, però un petit reconeixement també per tenir-lo present entre nosaltres. Jo de vegades, Montse, i avui ho parlàvem també, jo no sé si li hagués agradat al Lluís l'homenatge, perquè ell era molt humil, i era humil a més d'esperit, però espero que en tot cas ho entengui des d'allà on l'estigui veient, dins també com un acte de gratitud de la ciutat cap amb ell i per tota la feina que ell va fer. Finalment, deixin-me, com els deia, acabar recordant aquest memorial, que òbviament com un memorial que significa valors, que significa un passet, tota la gent que aquí al final acaba rebent un plat o acaba rebent un quadre, un passet per combatre aquest odi que, per desgràcia, cada vegada sembla més que va teixint algunes de les esferes de les nostres vides i que ens hi hem de plantar i dir que, òbviament, no el volem. I, per tant, encara que només sigui per fer aquest reconeixement, per tenir un moment de reflexió com a ciutat, per posar en valor això que els deia abans, aquesta bellesa i aquesta dimensió de les coses ben fetes. Moltíssimes gràcies a tothom, moltes felicitats als guardonats i molt bona tarda. Moltes gràcies, alcaldessa. Anava a llegir el veredicte, però com que l'alcaldessa ja ha dit els guanyadors, cap problema. Només dic que el jurat, que el formen persones de les diferents institucions que conformen aquest memorial, van decidir el 15 de setembre passat donar aquest memorial aquest any a Lluís Casanovas i a la Fundació Maín. Ja ha estat explicat una mica què és el que fan, una mica per què reben aquest guardó. Sí que podem aportar que la Fundació Maín, a part de tota la trajectòria que porten fent aquí a Torre-romeu, ara estan embarcats en un projecte molt més gran, molt més ambiciós, que és el projecte CODIS, i que dic projecte més gran també perquè implica tots els barris del nord de la ciutat i el que va és a l'arrel dels problemes de convivència que s'han detectat en barris com Can Puiggener, com la Plana del Pintor, com Can Deu, i directament amb la gent d'allà estan treballant i és precisament el projecte que ells mateixos han volgut destacar a l'hora de presentar-se a aquest guardó, tot i aquesta llarga trajectòria que de ben segur també mereixia aquest reconeixement. D'altra banda, amb el Lluís Casanovas, el currículum és molt extens, des de sindicalista a impulsor de la Universitat Popular de Sabadell. També va ser un dels promotors de la mesura, que encara està en vigor, de dedicar un 0,7% del pressupost municipal a cooperació, una mesura que encara l'estem aplicant ara, i també estava en moltes vessants implicat. I al final el que et queda del Lluís Casanovas és que tothom que l'ha conegut coincidia en que era una molt bona persona. I al final poder-ho dir així en majúscules no és tan fàcil, i menys avui en dia, i al final aquesta bonomia es transmet amb tot el que facis, sigui ser sindicalista, sigui ser sacerdot quan era més jove, o sigui fent actes culturals a la ciutat, que el veia i molt. Sí que per parlar de Lluís Casanovas volíem cridar a la Montserrat Torroella, que va coincidir amb ell. Ell és de l'entitat Un altre món és possible i va tenir un contacte molt estret amb ell i ens podrà explicar una mica a nivell personal quina és l'experiència que deixa tractar amb ell. Bon vespre a tothom, a totes les persones que ens trobem aquí en aquest moment per una causa comuna que ens apel·la i ens emociona. En nom dels familiars, dels amics i dels coetanis, com deia Pere IV, moltes gràcies al jurat per haver acceptat la petició de reconeixement de la figura de Lluís Casanovas i Riera, per la seva trajectòria personal,
pel seu compromís en les transformacions de la societat, per haver estat capdavanter en les reivindicacions dels drets humans des d'una mirada àmplia, d'horitzons llunyats de futur, però d'implicació propera per anar possibilitant aconseguir objectius efectius d'implantació des de la proximitat, amb repercussions progressives i de transmissió a altres realitats socials. El Lluís no limitava els seus horitzons i la seva tasca al seu entorn més proper, sinó que pensava que la transformació havia d'arribar a tothom. El Lluís tenia uns pilars morals i ètics que va saber transmetre en tot moment i durant tota la seva vida. Com ja s'ha dit, i potser moltes idees les aniré repetint, perquè estem parlant precisament d'aquesta persona. També l'acompanyava un tarannà afable i comunicatiu que ens inspirava absoluta confiança i lleialtat. La seva aportació en els àmbits laborals i socials on ha participat ha estat molt apreciada. Les seves reflexions en moments controvertits ens han ajudat a trobar el fil per avançar d'una manera serena i eficaç. El seu aplom, la seva amistat i la seva bonomia són un exemple. Sí, el Lluís era un home bo. Amb el Lluís ens vam trobar els darrers 20 anys a la coordinadora Un altre món és possible. Quan el veia, pensava que afortunadament compartia experiències de compromís amb algú que mantenia el tremp que els grecs havien bifurcat, perquè el Lluís era un home savi i un home bo. I és que les seves qualitats de compromís i de treball constant ens van fer atrevir, i vam gosar fer-ho, de presentar la petició pel reconeixement del memorial. És des d'aquest caràcter que ho hem fet, pel seu reconeixement. A més, celebrem que s'acceptés la petició i que fos en aquestes circumstàncies, com si fos una conjunció estel·lar. El Lluís admirava l'Arcadi. Encara el recordo en la presentació de la Universitat Popular, que tots dos van coincidir a la taula, el Lluís presentava, l'Arcadi era el ponent, i és un record encara molt entranyable. Bé, tots admirem l'Arcadi, com no. I aquests dies que som testimonis del desastre que hem ocasionat amb la nostra permissivitat en la situació que pateix Afganistan, recordo un article de l'Arcadi i de l'Alejandro Pozo, tots dos membres de Justícia i Pau, on demanaven diàleg per reconèixer totes les parts implicades. I precisament és el que proposava Àlex Seglers, un amic que tampoc pot estar present, però per qui sentim una gran estima. Ja en els seus primers llibres, la paraula i la necessitat del diàleg entre els diversos sectors de les societats era present. Recordo la seva comunicació convincent i fonamentada en la presentació del llibre La immigració a Catalunya explicada als joves. La va fer a l'Àgora d'aquesta ciutat i la vam compartir amb persones presents en aquesta sala. El seu compromís en totes les franges del món acadèmic, que l'Àlex també impulsava, ja que va saber dinamitzar trobades de professionals des de l'escola bressol fins a la universitat. En vam ser partíceps. I celebro coincidir amb la Fundació Maín, ja que ens coneixem d'haver coincidit en actes de comerç just, en fires de cooperació i en altres experiències. Així com l'Escola Celest. Avui no sabia si posar-me aquesta brusa o una samarreta amb un violí. És a dir, tots tenim a casa, tots agraïm la participació i el treball de l'escola. És una sort tenir una societat tan diversa i que ens puguem reconèixer com a part activa de la mateixa. Aquesta és la idea que comparteixo amb el Lluís i que he après i aprofundit al seu costat. Per aquestes senzilles raons,
des de la ciutadania, que és des d'on vam fer la petició. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Montse. Ara que hem conegut de més a prop els dos guardonats en aquest memorial, doncs procedim a l'entrega de premis. Comencem amb la Fundació Maín, que recull el premi al seu president, el David Rodríguez, i l'entrega a la tinenta d'alcaldessa de Feminisme, Benestar Animal i Participació, també regidora de Drets Civils, Marta Morill. Bona tarda a totes. Bé, per nosaltres és realment un moment espectacular, no? Enmig de tota la voràgine que hem estat vivint durant aquest darrers 2 anys. Gràcies, moltíssimes gràcies per aquest reconeixement a una tasca que la Fundació Maín va començar aquí a Sabadell ja fa més de 35 anys, no 25, 35 anys, al barri de Torre Romeu. És veritat que sota el nom de Grup d'Esplai Torre Romeu, després Associació Maín i posteriorment Fundació Maín, però també de la mà de 2 fundacions que naixien a la vegada, Fundació Idea i Fundació EBEO. Actualment Fundació Maín s'estén per 4 comarques i més d'1 desena de municipis del país, atenent, acompanyant i fent visible la realitat, que és pura diversitat, de tants i tants infants, adolescents, joves i les seves famílies que es troben en situació de vulnerabilitat. I a la vegada, corulls d'oportunitats, capacitats, possibilitats, habilitats, però sobretot dignitat. També a ells, des d'aquí, els vull donar les gràcies per confiar i deixar-nos ser companys en les seves trajectòries. Durant aquests anys hem vist com l'escenari ha anat canviant. Hem vist observatoris d'infància que naixien, consells d'infants que despertaven, marcs legals que s'anaven construint i que encara ara estan en plena efervescència per intentar donar resposta a totes les realitats que impacten en la infància, la joventut i les famílies, des de la Llei de Drets i Oportunitats de la Infància i l'Adolescència, al dictamen d'inclusió educativa, les lleis i reglaments d'estrangeria, que en ocasions ens ensenyen la seva cara menys solidària, els canvis de sistemes educatius, l'ensenyament obligatori fins als 16 anys, que a voltes lluita amb la voluntarietat i fins i tot amb l'objecció activa d'alguns dels nostres adolescents que no acaben de trobar en el sistema educatiu la flaire encisadora per romandre-hi. Hem vist també com naixien i desapareixien amb intenció de redefinir-se polítiques de família, o millor dit, famílies, i que han donat lloc a nous recursos que han servit per obrir-los noves portes a l'orientació i atenció. Hem vist com es transformaven sortosament en una societat multicultural, plurilingüe i fins i tot amb trets ecumènics. Hem percebut la importància de la participació real, adonant-nos de les conseqüències i de l'impacte de les decisions i propòsits col·lectius, reivindicant extrems que han anat de la pau a l'acollida de refugiats, la defensa del planeta, la igualtat entre homes i dones, els drets de la comunitat LGTBI+, a la capacitat política de decidir. Hem vist una gamma de colors d'opcions polítiques al capdavant del comandament, organització i gestió de la nostra ciutat i país i, darrerament, malauradament, una pandèmia que ens ha esgotat i a la vegada ens ha enfortit en la convicció de la necessària lluita global pel benestar de tot. Hem vist molt i com a entitat hem participat activament en tot i sempre avantposant i sentint-nos actors militants de la defensa dels drets dels infants, adolescents i joves, convençuts plenament de la seva condició de titulars de drets i no només de beneficiaris de drets. En aquest camí podem dir que totes les persones que composen els diferents patronats que han governat la Fundació, les que conformen l'equip professional, les que resten vinculades col·laborant o mostrant amistat i simpatia per la nostra missió, ens hem cregut i seguim convençuts que la nostra tasca és la d'acompanyar, la de restar a prop de les persones a les que atenem, fent-los partíceps i corresponsables de la construcció de les seves oportunitats i esdevenir.
creient en la capacitat resilient que tenen, apostant per una mirada apreciativa i que sap descobrir la unicitat dels infants, els adolescents i joves d'aquí i d'arreu, com venim fent també i des de fa més de 15 anys amb els infants, adolescents i joves que viuen al carrer a la ciutat de Maputo, capital de Moçambic. Som conscients que la nostra tasca es fonamenta en possibilitar un entorn on l'equitat i la igualtat d'oportunitats puguin empaltar-se i donar fruits, adaptant-nos de manera constant, no defallint, restant atents, cercant estratègies que permetin la reconnexió de relacions i històries de vida entre fills i pares en conflicte, entre ciutadans individuals i ciutadania global, entre individus i comunitat, com un camí cert vers la cohesió social i la salut integral que va molt més enllà de la salut física i que inequívocament ha de contemplar la salut mental, l'emocional i la social. Per fer-ho, apostem també per reforçar la que podria ser la tercera dimensió del creixement, la relació comunitària, i no només des del sentiment de sentir-se part, sinó del convenciment de fer percebre que tots poden i podem ser agents de transformació. Aquesta és, precisament, l'objectiu del projecte Codis que d'alguna manera ens ha dut fins aquí. És per tot això que avui més que mai ens sentim orgullosos de rebre aquest reconeixement que ens esperona i fa sentir-nos interpel·lats i a prop del llegat del professor i mestre Àlex Saglés, convençut de la innegable aportació de la militància cultural, la docència, l'enteniment del transcendent i, en definitiva, el convenciment clar de que tots som iguals. Agrair novament el premi que rebem avui i fer-ho convençuts que al final, si aconseguim reunir el coratge per començar quelcom, estem segurs que tenim el coratge per assolir-ho. Moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies, David. I ara entreguem l'altre premi, que recordem que és a títol pòstum, a Lluís Casanovas. El recull la que va ser la seva dona, la vídua Montse Roca, i l'entrega a l'alcaldessa Marta Ferrés. Vull agrair a les persones que han fet possible aquest reconeixement presentant-lo a títol personal, però que són persones que han treballat conjuntament amb el Lluís colze a colze durant molts anys en projectes de pau, en temes de drets humans i moltes injustícies, intentant sempre fer un món millor i aportant el seu granet de sorra, que és petit però es va fent. També gràcies al jurat que heu decidit donar-li aquest premi a en Lluís i per aquest reconeixement que li feu. No cal dir, us volia dir com no sabeu com això ens ha alegrat i ha complagut en el Sergi i a la Marta, els nostres fills, a mi, a la família de Lluís, a la meva família, als amics i molta gent que l'estimava. Perquè que es valorin aquestes coses sempre és molt important. Ell, de veritat, com deia abans, no sé si ho deia l'alcaldessa, que no s'esperava en absolut aquest reconeixement, en absolut, perquè ell sempre ha sigut una persona humil i que des de la seva militància sempre ha tingut moltes coses que fer a la vida i sempre li ha agradat fer feina ben feta per tot arreu. Per tant, torno a dir moltes gràcies perquè estic una mica emocionada. També compartir aquest guardó amb la Fundació Main, que és una fundació que té un compromís social i que tant a nivell educatiu a nens i adolescents i famílies també seria segur per ell un gran orgull. I també no cal dir-ho, lo contenta que estic que hagi coincidit amb el cas de l'Arcadi Oliveres. Això és molt emocionant perquè si l'Arcadi ens va deixar a l'abril, el Lluís ens va deixar al maig. I ell des de l'hospital ho va viure molt perquè eren molt amics i s'apreciaven molt. Per tant, és un honor que avui es parli també de l'Arcadi, perquè s'hauran trobat, suposo, no sé, en algun lloc, i si no, doncs així és. Moltíssimes gràcies i molt agraïda a tots.
Moltes gràcies, Montse, per aquestes sentides paraules i per l'esforç que deu ser parlar d'algú tan proper en un moment que encara tot és molt, molt recent. Ara que ja hem entregat els guardons, com dèiem al principi, volem dedicar aquesta segona part de l'acte a retre-homenatge a l'Arcadi. Se n'ha parlat molt al llarg d'aquest acte, poca cosa es pot aportar més, però sí que podríem explicar una mica aquestes dues vessants pel qual era conegut. O sigui, algú que no l'hagués tractat personalment podia saber d'ell, per exemple, que era un líder de la pau, no? El 15M, per exemple, ell va ser una de les persones que va fer d'altaveu dels indignats. Segur que molts de vosaltres, quan penseu en els indignats, en els acampats de Plaça Catalunya, el primer que us ve al cap és l'Arcadi al costat d'ells, al costat com un mes, donant-los ànims perquè seguissin reivindicant el que creien que era just, un canvi, que aquest canvi sempre ha estat en la línia de tot el que l'Arcadi ha defensat, que calia un món millor i tenia molt clar per on passaven aquests fonaments. Ell també va ser president de Justícia i Pau i també president de la Fundació Universitat Internacional de la Pau, i precisament tota aquesta tasca, sigui al capdavant d'aquestes entitats o sigui en moviments socials, va fer que se'l reconegués amb diferents guardons, com per exemple aquest memorial a Alex Aglés el 2016, però també el Premi CIP Constructors de la Pau el 2017 o la Medalla d'Or al Mèrit Cívic de Barcelona. També tenia una altra vessant, que era la docent. Ell era doctor en Ciències Econòmiques i professor d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Tots els alumnes de l'Arcadi, jo dic perquè en conec uns quants, estaven molt impactats per moltes coses. Una d'elles pel poder d'oratòria que tenia l'Arcadi, que sabia posar-se a la butxaca aquell públic que es vol menjar el món, perquè al final, quan arribes a la universitat, tu tens una visió, potser fins i tot una mica innocent de com és el món, i l'Arcadi el que feia era explicar com era el món, com era el sistema econòmic, com era el sistema polític, però com havia de ser també. I deia què és el que s'havia de fer per arribar a aquest ideal, a aquest canvi social que ell tant anhelava. I ell el que va fer és posar la llavor dins d'aquelles persones que el dia de demà serien economistes, serien polítics, serien advocats, i segurament d'aquí uns anys començarem a veure com aquesta llavor va florint, o esperem que sigui així. Dit això, farem aquest homenatge de la mà del Jordi Buixaderes, actor sabadellenc, que llegirà 5 textos concretament de l'Arcadi, un d'ells facilitat per la mateixa família, vull dir que és un text inèdit, i d'altra banda amb l'actuació musical del seu fill Albert, que ha triat aquestes peces musicals perquè tenen un valor emocional molt fort, i demanem que l'Albert vingui a explicar-nos-ho i els deixem que toquin i que ens acostin una mica més a aquesta essència de l'Arcadi. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair que en un acte com aquest tingueu un record per l'Arcadi. És molt emocionant. I res, simplement que la millor manera, crec, de tenir-lo present és recordar-lo en el nostre dia a dia, amb les nostres actuacions diàries, que crec que és el que li faria feliç, i per tant us convido a fer-ho. Felicitar, evidentment, a Lluís, la família i la Fundació Maín per justament treballar en aquesta direcció. I res, volia presentar-vos les cançons que tocaré, perquè són bastant especials per mi. Són unes peces que vaig fer els últims dies de vida de l'Arcadi, des del menjador de casa, per acompanyar-lo, bàsicament. I són unes improvisacions que vaig tenir la sort de tenir la inspiració de posar el mòbil a gravar a la taula del menjador i que van quedar gravades i sortiran en un disc a l'abril, quan faci un any que va morir. I res, i llavors me les he mig estudiat, serà mig improvisat, mig d'allò, i la idea és poder-les compartir amb vosaltres també. I res, començarà el Jordi llegint uns textos i després tocaré aquestes peces. Gràcies. Construir un altre món és possible i necessari. És possible fer un altre món? Crec que sí. I crec que a més és necessari davant l'accelerada degradació del nostre planeta. Vivim immersos en uns sistemes de relacions de poder, de control i de lligams que ens aclaparen cada dia. Tot un engranatge al qual ens hem acostumat i que acabem convertint en una bandera d'allò inevitable. Però lluny del pessimisme més passiu, soc d'aquells a qui agrada trobar notes d'optimisme, encara que cada dia rebem impactes negatius, encara que el canvi no sigui d'avui per demà, però que hi hagi les intencions. Per aquí es comença i per aquí es continua.
Entre la complicitat cap a un sistema que no ens agrada i la possibilitat de discrepar-ne, hi ha un espai de consciència que ens ha de permetre veure que ni tot està perdut ni tot és impossible, al contrari. Però primer cal que visualitzem aquelles complicitats de les quals ni tan sols som conscients. El diari que llegim, el banc on dipositem els diners, el plàstic que comprem, la marca gens ecològica de producte que gastem. Perquè les accions diàries són plenes de petits detalls que se'ns escapen i que estan interconnectats amb allò que mai no voldríem. Podem protestar contra la guerra de l'Iraq, una guerra pel petroli, i al mateix temps consumir tones i tones de plàstic? Per actuar amb consciència i coherència cal conèixer com funciona el món i cal saber que no tot el que rebem i consumim és el que se'ns diu. Les formes de vida i de consum responsable requereixen un esforç i massa vegades ens fa mandra. Però sempre podem començar per accions ben senzilles. Intentar consumir menys productes no reciclables n'és una. No creure'ns tot el que ens diuen, una altra. Buscar fórmules d'autogestió i més democràtiques, una tercera. És evident que no totes les alternatives de viure d'una altra manera per a transformar aquest món estan a l'abast o són fàcils, ni molt menys. A vegades cal buscar algunes d'aquestes sortides per uns camins desconeguts, però hi són. Canviar el món depèn d'una actitud compromesa, sumant-hi una bona informació, uns objectius clars, una capacitat d'organització i ganes de treballar. Consum, les despeses inútils i les necessitats inventades. Entorn a les precarietats d'un món que a vegades sembla que giri al revés de com hauria de fer-ho, partirem d'una idea, de l'excessiu consum que practiquem els habitants del món desenvolupat. Un excés provocat per un conjunt de necessitats sovint inventades i per una renovació constant de productes. I moderar el consum no significa viure en condicions precàries, ni tan sols empitjorar el nostre nivell de vida. Senzillament vol dir abandonar determinades despeses supèrflues. Però, quan veiem que el consum continua augmentant, ens hem de preguntar si no hi ha factors que ho provoquen. Un és la renovació constant de productes que per una mateixa necessitat ens va oferint el mercat i que sembla que ens obliga a estar sempre al dia per seguir la moda, o pitjor, perquè si no ens renovem, és el cas de la informàtica, no serem compatibles. Una altra raó per la qual tot consum creix i creix desmesuradament és per la proliferació de la cultura de l'utilitzar i el llançar. El problema torna a venir dels productes més tecnològics que ja acostumen a néixer amb un temps limitat de vida i que cada cop es fa més curt. Per això és tan difícil trobar recanvis, per exemple, de peces de mòbil, i el que et diuen els experts és que te'n compris un de nou. El tercer element que afavoreix el consum és el de la publicitat i prioritat de les marques. Sembla que la gent, i sobretot els adolescents, hagin de ser un clon de les formes, expressions i maneres de vestir-se o de desenvolupar-se. L'absurd de les marques és que s'acaben identificant
amb conceptes i valors que l'únic que intenten és captar l'interès del comprador. I majoritàriament són marques que dediquen més diners a les campanyes de màrqueting que al mateix procés de fabricació. Moltes tenen les indústries i factories instal·lades a països pobres on paguen uns salaris de misèria per fer qualsevol producte que després una persona del primer món comprarà a un preu desorbitat. Refugiats. El que fuig d'una guerra o d'una dictadura és un refugiat. I qui marxa d'una terra perquè no hi troba les condicions òptimes per viure i se'n va a un altre lloc és un immigrant. Però molt sovint es confonen les condicions. Avui, amb tot el mapa que tenim de morts a la Mediterrània, hem de tornar-nos a preguntar on queda la dignitat humana i, sobretot, què ha passat amb el dret d'asil. Com pot ser que es deixin morir a la mar milers de persones que arriben en unes condicions inhumanes i que fins i tot alguns governs facin malabars per no deixar atracar a les seves costes els vaixells que salven vides? Crec que aquest és un dels temes més indignes i que més malament passarà a la història del nostre temps. Deixar que la gent mori al mar tan sols per la seva procedència, color o nivell de riquesa. Deixar que un camp de refugiats s'incendiï i no donar-hi resposta contundent. Tenir por a acollir i pensar que algunes d'aquestes persones no són mereixedores de vida. I els que se'n surten es busquen la vida com poden, perseguits per la policia i sempre amb una precarietat absoluta. I no cal qualificar el fet que les devolucions de persones en calent hagin estat avalades per un tribunal europeu que es fa dir de drets humans. Algú es pensa que les persones que salten una tanca per entrar a un altre territori ho fan per gust? I això només dona ales als governs més xenòfobs i racistes per aplicar lleis d'estrangeria més restrictives sense tenir mai en compte les condicions humanes i fins i tot, diria, les humanitàries bàsiques. Cal informació, molta informació, i entendre per què les persones es desplacen, fugen o intenten entrar desesperadament a un altre territori. Les imposicions dels països rics sobre els països pobres generen relacions internacionals desiguals i, sobretot, misèria per als més febles. Però, per sort, sempre hi ha exemples que esdevenen bonics. L'alcalde de Santa Fe del Penedès, que va passar uns dies a presó pel delicte administratiu de donar certificats de residència a immigrants perquè poguessin viure al poble. Ell ho feia per humanitat. Sort de molts vaixells com l'Open Arms o de persones que a títol individual decideixen ajudar. Però encara hi ha massa persones i sobretot governants egoistes. No es raona prou. I cal molta feina. Acollir la diferència,
pensar que cap terra és de ningú i que tots som o hem estat immigrants és bàsic. Pandèmia i coronavirus. Les pandèmies, i en concret la Covid-19, tenen força a veure amb la manera com vivim o ens relacionem amb la naturalesa. És evident que hem estat estressant la natura amb consum de minerals, amb emissió de gasos, amb esgotament de recursos, amb generació de residus. I crec que la humanitat ho acaba pagant. S'explica també que el coronavirus pot ser fruit de les mutacions d'espècies, com es deia a l'inici de la pandèmia. Però crec que l'esgotament i l'estrès del planeta hi té molt a veure en fer que una pandèmia sigui mundial i que el planeta es pari per un temps per fer front al risc de contagi. Evidentment, la globalització hi ha acabat fent el seu paper. L'extensió rapidíssima dels contagis degut als viatges que fa la gent amunt i avall i també el transport de mercaderies. I és curiós, ha hagut d'arribar un virus perquè el món es pari. Però el capitalisme no s'ha parat. En tot cas, s'ha parat el moment global. El capitalisme, de fet, ha sobreviscut perquè les grans empreses i la gran banca continuen dempeus. Moltes persones poden haver perdut la feina i d'altres han patit molt o han experimentat retallades de sou, però els grans empresaris i les grans fortunes continuen forts. El fet que el desastre no afecti a tothom per igual també ens hauria de fer reflexionar sobre els guanys i les pèrdues que hi ha sempre en temps de crisi i en aquest cas en temps de pandèmia. I és que aquesta pandèmia i les seves conseqüències han tingut un ressò mediàtic precisament perquè a nivell sanitari ningú està fora de perill. Però mentre tot això passava, s'oblidava que al món cada dia moren moltes més persones de fam que de coronavirus. La pandèmia ha de provocar el plantejament d'un nou model de vida que seria possible d'assumir, perquè precisament quan hem parat el ritme hem vist que podem consumir menys, que segurament podem gaudir de l'oci d'una altra manera o que podem repensar què entenem per turisme i que potser no calen grans viatges ni grans despeses. Sense minimitzar el fet que aquesta pandèmia i les seves mesures també han aguditzat altres problemàtiques com ara l'aïllament. Tot i que hi ha aspectes que sí que hem après. Molta gent ha sobreviscut gràcies a l'ajuda mútua. I això fomenta uns valors bons i interessants.
Paraules d'amor. L'amor, i per què no, també a la humanitat. Resulta difícil estimar un col·lectiu més que no pas a un ésser individual. I probablement encara més difícil si aquest col·lectiu el componen tots els éssers humans. Tanmateix, la dimensió global resulta imprescindible per donar tot el seu sentit a qualsevol forma d'amor. D'acord amb aquest criteri, voldria reiterar alguns requisits d'aquest amor a la humanitat. Que tots els éssers humans tinguin cobertes les seves necessitats bàsiques i puguin viure en dignitat. Que la guerra i els conflictes armats desapareguin de la terra. Que la voluntat dels ciutadans lliurement expressada marqui l'actuació dels responsables polítics, econòmics i d'opinió pública. Que el planeta sigui preservat per tal de possibilitar la vida de futures generacions. Tot això és ben possible en un món en el que disposem de recursos suficients, malgrat que no malbaratables, i de molts mitjans científics, tècnics, de transport i de comunicació. Ens calen, però, algunes actituds d'estimació, entre les que podríem esmentar-ne petits exemples. Renunciar al diner com a instrument d'especulació i d'acumulació i abandonar el seu màxim instrument, que són els fons de pensions. Que tothom pugui tenir feina mitjançant el repartiment de treball entre tots els qui aspiren a tenir-ne. Mantenir els braços oberts a l'arribada d'immigrants. La terra és de tothom i tots hem sigut emigrants en alguna època de la nostra història. Obrir les portes de les presons als petits delinqüents, que són la majoria, alhora que es fomenta la seva reinserció, i engarjolar els grans delinqüents, que circulen normalment lliurement amb coll i corbata. Davant de qualsevol crida a les armes, mantenir l'única posició digna, la deserció. Impedir la vergonya de que a Catalunya, per cada rodamont sense sostre, s'hi trobin almenys 100 pisos desocupats. Si, com s'ha dit tantes vegades, l'amor no és tan sols mirar-se un mateix, ni tan sols mirar-se mútuament, sinó mirar tots alhora cap endavant. Aquesta és, sens dubte, una manera de fer-ho. 24 de gener del 2011, Arcadi Oliveres.
Doncs moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies, Albert. I ara, per anar tancant l'acte, cedim la paraula a la tinenta d'alcaldessa, Marta Morell. En primer lloc, bona tarda a totes i a tots. Bona tarda, regidores i regidors de l'Ajuntament de Sabadell. Bona tarda també a la família de l'Arcadi, especialment a l'Albert per haver-nos acompanyat al piano amb les notes també. Moltes gràcies, Jordi, per haver-nos volgut acompanyar aquesta tarda en el memorial Àlex Aglés. I, com no, també moltes felicitats a la Fundació Maín per aquest guardó que us hem concedit, en aquest cas, una feina que feu cada dia, una feina que moltes vegades la ciutadania de Sabadell no coneix prou, i jo crec i estic convençuda que les persones que sí que veiem el que feu cada dia, perquè, entre altres coses, jo també soc regidora d'intervenció comunitària i en els últims mesos, malgrat la pandèmia, podem conèixer tota aquella tasca tan important que feu amb els joves i amb els adolescents i les adolescents de la nostra ciutat. Ho comentàvem al començament abans, segurament feu la feina perquè creieu que és el que hem de fer. Necessitem tenir una ciutat més igualitària entre nosaltres mateixos, necessitem també reduir les desigualtats que hi ha dins de cada barri, i jo crec i estic convençuda que amb l'esforç que hi poseu, i ara que encara treballem de forma més conjunta amb l'Ajuntament de Sabadell, crec que al final el que aconseguirem fer és que el projecte Codis cada vegada tingui més força. Esperem que aquest projecte també vagi creixent, esperem que també totes les entitats que hi ha en el barri de diferents, siguin culturals, siguin esportives, siguin amb les associacions de veïns, siguin amb els veïns i amb les veïnes que així considerin oportú implicar-nos per acabar tenint una societat millor, perquè al final també tindrem una ciutat més cohesionada, i el memorial Àlex Aglés també impliquen aquests valors. I Montse, també moltes felicitats en aquest cas, el títol pòstum pel Lluís per aquest guardó. Jo no vaig tenir l'oportunitat de conèixer-ho com així ho heu fet alguns de vosaltres, però el que sí que estic convençuda és que jo he tingut l'oportunitat de coincidir amb tu en els últims 10 dies només 3 vegades, però només amb les teves paraules, havent coincidit en 3 ocasions molt veus, jo estic molt convençuda que aquest guardó és molt apropiat, en aquest cas pel Lluís, pels valors que va representar. La gent que l'heu conegut m'han dit, és un gran defensor dels drets humans, i crec que necessitem també moltes persones com ells per acabar tenint una ciutat i una societat més igualitària, no només a Sabadell, sinó també a nivell de país i a nivell, en aquest cas, de l'Estat. I si em permeteu també un agraïment a la família, en aquest cas, de l'Àlex Aglés, per haver-nos deixat poder haver fet aquest homenatge també avui a l'Arcadi Oliveres. I jo què puc dir de l'Arcadi? És una persona que jo vaig conèixer a la universitat, és una persona que traspassava les barreres de l'aula, com així abans li comentava a l'Albert. És molt difícil que els alumnes parlem bé tots del mateix professor, i jo no conec ni a cap alumne, ni a cap persona de Sabadell ni de cap altre espai que hagi dit una sola paraula que no sigui bona, en aquest cas, de l'Arcadi. Jo crec que l'Arcadi també ens va ensenyar a tots i a totes aquests valors de la solidaritat, aquests valors de la cooperació. I ell també va lluitar molt perquè els pressupostos municipals dels ajuntaments tinguessin un 0,7% dedicat a cooperació. I avui jo crec que avui ell estaria content, perquè l'Ajuntament de Sabadell a dia d'avui hi destinem un 0,85%. I jo li vaig fer una promesa, i així ho compliré, i no pararem fins que en aquest Ajuntament dediquem l'1% del nostre pressupost, en aquest cas, a cooperació internacional. Per tant, gràcies per haver-nos ensenyat a tots i a totes. La Montse també ho deia, era un gran amic de l'Arcadi, ells dos. Jo crec que avui és un dia d'alegria, és un dia d'emoció, i també crec que és un dia de felicitat. D'alegria per haver-nos poder retrobar de nou a la Casa Duran, en aquest espai emotiu. És un espai, la Casa Duran, en el qual
els actes, doncs de per si ja emotius encara en el sentit meu, és un espai emblemàtic de la nostra ciutat i és el millor lloc per atorgar en aquest cas els guardons de l'Àlex Saglés. En aquest cas d'emoció, pel que hem dit, crec que avui, a títol pòstum, el guardó pel Lluís i també aquest homenatge que es mereixia l'Arcadi. I des d'aquí, l'Albert deia abans, gràcies per haver-nos deixat, no, gràcies a vosaltres per haver volgut avui venir. L'Àlex, en aquest cas, també li vam donar el premi de l'Àlex Saglés a l'Arcadi l'any 2016, com també abans deia la Karen, i en l'última edició que vam donar els guardons aquí el 2019 encara me'n recordo que estava sentat en aquesta tercera cadira allà darrere on està el Quim, estava sentat l'Arcadi perquè també ell anava venint i avui no està de forma física però crec que en aquest homenatge està en el cor i en el cap de totes i de tots. I de felicitat. Per què de felicitat? Perquè el memorial Àlex Saglés està més viu que mai. Està més viu que mai per dues raons. La primera, perquè també vull donar les gràcies a l'Escola Xalès per haver ara fet ells el que en aquest cas els guardons. Nosaltres parlem de que volem una societat inclusiva. Doncs necessitem uns guardons en aquest cas que en aquesta ocasió doncs, també tenen un component més social i aquests nois i aquestes noies doncs, que ens han dibuixat doncs, els seus guardons que representen la diversitat, ho dèiem abans, hi ha persones d'orígens diversos, com és la nostra societat, hi ha persones que pensen diferent, hi ha persones que tenen diversitats religioses diferents, i és el que necessitem, perquè la diversitat, jo sempre ho dic, la diversitat enriqueix. La diversitat no pot ser mai, ni ha de ser mai, un mur de confrontació, com molts volen en el món en el que vivim. No podem permetre que l'odi i no podem permetre que certs partits polítics avui ho facin servir la diversitat per enfrontar-nos quan anem cap a un món global i el que hem de fer és respectar-nos tots i totes. I també és de felicitat perquè deia que la pandèmia ens ha portat moltes coses dolentes. La pandèmia ha suposat que molts de nosaltres doncs, perdéssim persones estimades, ha suposat que hem hagut d'estar molt de temps tancats a cases, ha suposat també una crisi sanitària, social i també econòmica, que tardarem molt de temps segurament en recuperar-nos, però també ens ha ensenyat a treure el millor de tots i de totes nosaltres. Hem vist com veïns i veïnes de manera natural s'han organitzat per ajudar els seus veïns i a les seves veïnes, a les persones més vulnerables, a ajudar aquelles persones que podien anar a comprar, ajudar-los a no estar sols i soles amb una trucada de telèfon, amb una videoconferència, per tal d'intentar passar aquesta pandèmia el millor possible. I jo crec que això són els valors també del memorial Àlex Saglés. Cooperació, solidaritat, ajudar-nos i al cap i a la fi el que deia. Espero que durant molt de temps aquest Ajuntament de Sabadell pugui atorgar en aquest cas els premis del memorial Àlex Saglés perquè estic convençuda que sempre hi haurà moltes entitats i moltes persones que seran mereixedores d'aquests guardons. Moltes gràcies i molt bona tarda a totes i a tots. Doncs amb aquestes paraules posem punt final a aquest acte d'entrega dels Premis Memorial Àlex Saglés. Som conscients que moltes de les persones, familiars dels guardonats, familiars dels reconeguts, no han pogut ser aquí per les limitacions d'aforament. Per tant, res, dir-vos que s'estan registrant aquest acte i que en breu estarà al YouTube de Drets Civils de l'Ajuntament. Per tant, les persones que no han pogut estar aquí, recordeu-vos que poden veure, encara que sigui a posteriori, poder també gaudir d'aquesta actuació que hem tingut i d'aquestes paraules. Gràcies i res, dir-vos a les persones que representeu l'entitat i la persona guardonada que us quedeu perquè farem una foto de família ara. Merci.